Davant de les notícies aparegudes els últims dies als mitjans de comunicació sobre els possibles pactes postelectorals i, sobretot, atenent a la lògica preocupació dels ciutadans i ciutadanes de la nostra ciutat, des del bloc hem volgut comparèixer personalment el futur grup municipal, Imma Eivissa, Vicent Canet, Vicent Roig, Rosana Torres i jo mateix, acompanyats pel nostre secretari local, Vicent Estruc, per tal d'explicar el nostre posicionament. En primer lloc, encara que ja ho vam fer al seu dia, no volem deixar passar aquesta oportunitat per tal d'agrair a les 2.939 persones el seu vot i el seu recolzament. I de les que no ho hem tingut, també volem agrair-vos-ho i deixar clar que treballarem dia a dia per tal de guanyar-nos la seva confiança. I ja podem avançar que, complint i seguint l'acord que va prendre l'Assemblea Local del Bloc ahir, el Bloc es votarà a si mateix en el plenari de constitució de la corporació i d'elecció de l'alcaldia. Des de 1983, eixa ha sigut la nostra tònica habitual i seguirà sent-ho en el plenari de constitució i elecció de l'alcaldia de 2011. El resultat de les eleccions de maig, del 22 de maig, ha trencat amb l'escenari que venia seguint tradicional a la nostra ciutat, dominat pel bipartidisme i on una força política destacava o dos destacaven sobre la resta. El 22 de maig ens ha deixat, o es deixarà, amb una corporació constituïda per 5 forces polítiques on 3 han quedat molt igualades i qualsevol de les 3, PP, PSOE i Bloc, poden ostentar a l'alcaldia. El PP ha estat, sense dubte, la força més votada, però ha continuat amb la pèrdua de vots de les últimes eleccions a les locals. Per la seva banda, el PSOE ha perdut pràcticament la tercera part del seu electorat de 2007 amb més de 1.600 vots de pèrdua. 2 partits nous han aparegut, Projecte Oliva i Partit Gent d'Oliva. Pel que fa al Bloc, podem dir ben orgullosos que hem tret el millor resultat de la nostra història a les eleccions municipals i autonòmiques, després de passar pràcticament de 2.000 a 3.000 vots. Hem guanyat vots en totes les taules electorals i hem sigut els més votats en 7 taules electorals, la qual cosa no havia passat mai. Per a nosaltres, este ha estat, sense dubte, el canvi més important d'aquestes eleccions, el canvi d'escenari polític dels últims anys, l'aparició en escena del Bloc com una força que pràcticament s'ha quedat igualada als partits PP i PSOE. Per la nostra part, entenem que el resultat del 22 de maig ens obliga a sentar-nos i a escoltar a totes les forces polítiques que obtindran representació a partir de l'11 de juny per tal de facilitar el govern d'esta ciutat. El Bloc aprofitarà al màxim el recolzament que ha rebut dels electors. D'altra banda, després de veure les acusacions del PSOE al llarg d'esta setmana, volem manifestar que el Bloc sempre ha estat respectuós amb els processos interns de tots els partits polítics. I ni ara ni mai hem tingut cap pretensió de clavar-nos en els processos interns d'altres forces polítiques. Per tant, que quede clar que no li demanem al PSOE d'Oliva el cap de ningú, ni mai li el demanarem. Que el Partit Socialista no ens acuse d'una cosa que no hem fet. Si ells consideren que les persones més adequades per dur endavant el seu projecte són Salvador Fuster, Vicent Sabater i la resta de l'equip, nosaltres no tenim res a dir. És cosa d'ells i punt. Si el PSOE decideix que s'ha de reunir amb el Bloc, compta amb la nostra predisposició. Predisposició que hem mostrat amb la resta de forces polítiques que d'una manera o altra ja han contactat amb nosaltres per tal de parlar del futur govern de la ciutat i per tal de parlar dels futurs projectes de la ciutat. I ara el que toca és posar-se a treballar per allò que realment interessa als veïns de la nostra ciutat, que és la formació d'un govern que al dia següent d'aquesta formació comenci a treballar pel benestar dels ciutadans i sobretot per treure a Oliva i als seus ciutadans de la crisi econòmica en la qual està immersa, ja que els ciutadans d'Oliva estan patint com els que més també la crisi econòmica. Hem de fer possible entre tots un ajuntament pròxim que acompanyi l'esforç que fan milers i milers de ciutadans d'Oliva per tal de millorar la nostra ciutat.
I per tal de fer aquesta tasca hem de convertir-nos, l'Ajuntament s'ha de convertir en el motor de la ciutat que alça aquesta ciutat d'una vegada per totes. Des del bloc estem preparats per fer-nos càrrec d'aquesta tasca tan delicada, tan important i alhora tan necessària. Treballarem en aquest sentit per liderar la nostra ciutat amb il·lusió, amb humilitat i escoltant i col·laborant amb tots els punts de vista. Moltes gràcies. No sé.